No m'imaginava mai l'aposta amb l'Agustí Villaronga va ser anem a fer una pel·lícula que trobi el públic, però que no m'imaginava mai aquesta mena de furor que ha provocat la pel·lícula, que ahir dijous a la tarda s'havien esgotat les localitats a molts cines. Vol dir que realment la pel·lícula agrada moltíssim. Pa Negre ha tingut una mena de... No hi ha hagut cap crítica dolenta, hi ha 4.000 clípings, o sigui, ha sortit a tot arreu, informacions, ràdios, teles locals, i s'ha creat un fenomen que a mi m'interessa molt perquè Pa Negre ha demostrat, d'alguna manera ha demostrat que el cine català té no només el seu públic, sinó un públic molt ampli. A més, ara hem començat les vendes a l'estranger, s'ha venut al Japó, a França, a Portugal, o sigui que el cinema segueix tenint, a part de ser una imatge de marca fantàstica d'un país, d'una col·lectivitat, d'una cultura, segueix tenint un mercat molt important, no? És veritat que la pirateria afecta molt directament, però cada vegada es veu més cinema, cada vegada hem de fabricar més.